El govern de l'Ajuntament d'Altafulla es queda en minoria després de la sortida de l'equip de la socialista Imma Rodríguez. Creu que s'han pres decisions que afecten a la seva àrea de via pública sense que se l'hagi tingut en compte. El govern en té ara, després d'aquest moviment, 6 regidors, mentre que l'oposició en suma 7. És un dels titulars destacats d'aquesta jornada. El següent també passa per una altra decisió. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya torna a tombar la petició de la Generalitat d'aplicar el toc de queda a les poblacions de més de 20.000 habitants on hi hagi més incidència de coronavirus. Alcaldes com el de Tarragona asseguren no entendre la decisió després d'un cap de setmana en què s'han hagut de dissoldre botellots com el que va concentrar un miler de persones, segons la Guàrdia Urbana, a la platja de la Rabassada. És la imatge de les festes de Santa Tecla d'enguany que s'ha donat a conèixer avui, just quan falta un mes exacte per la diada de la patrona de Tarragona. El disseny ret homenatge als 30 anys del retaule, en un any en què es commemora també els 700 anys de l'arribada de la relíquia. El merchandatge es pot adquirir a partir de demà mateix. Els treballadors del telèfon d'emergència 112 continuen la vaga indefinida per reclamar a la Generalitat que absorbeixi la plantilla que ara està subcontractada per Ferrovial. Tot i que els serveis mínims són del 85%, els sindicats asseguren que es deixaran d'atendre un 20% de les trucades d'emergències. Farem balanç del festival Minipop que s'ha celebrat al Camp de Mar de Tarragona i que ha permès una vegada més gaudir en família d'activitats culturals, concerts, tallers i espectacles que s'han adaptat a les restriccions sanitàries. I en esports, el Nàstic tanca la pretemporada amb una nova victòria al Camp de l'Olot. És l'últim test abans de jugar aquest cap de setmana el primer partit de Lliga al Camp de l'Atlético Sanluqueño, a 1.000 quilòmetres de distància de Tarragona. Són els titulars d'aquest dilluns. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. No hi ha legislatura tranquil·la a l'Ajuntament d'Altafulla. Un nou moviment de fitxes deixa l'actual govern en minoria. La fins ara regidora de Via Pública, la socialista Imma Rodríguez, passa a l'oposició perquè creu que no se l'ha tingut en compte amb decisions que s'han pres i que afectaven directament la seva regidoria. Un qüestionament que no comparteixen els coalcaldes Jordi Molinera i Alba Muntades, que han lamentat la decisió de la regidora. Han dit, però, que les prioritats de la legislatura continuen sent les mateixes. Ara canvia totalment el panorama polític. El govern continuarà en minoria, 6 regidors per 7 de l'oposició, si no hi ha un nou moviment de cadires. Sorpresa a l'equip de govern d'Altafulla després de la renúncia de la fins ara regidora de Via Pública i Mobilitat, Gent Gran i Protecció Animal, Imma Morales. La socialista passarà a l'oposició per discrepàncies en alguns projectes, com per exemple la intervenció del carrer de Dalt. Els coalcaldes lamenten la decisió i asseguren que no han interferit en les tasques de les altres àrees i que sempre han deliberat per arribar a consensos. En tot cas, valoren positivament aquests 2 anys de mandat compartits. Lamentem aquesta sortida del govern del PCC, ja que nosaltres veiem plenament vigent encara el pla d'acció municipal que vam acordar el 2019 i en això continuarem treballant. De fet, en la seva sortida, la regidora Imma Morales també es lamentava d'altres projectes que no li acaben de fer el pes, però nosaltres creiem que com a líders del govern, l'eina que som l'equip majoritari, doncs marca les seves línies de governança del poble, però en aquestes línies de governança, lògicament, també hi hem incorporat propostes i diferents línies de les dues sòcies de govern, el PSC i ara, i així ho vam plasmar en el nostre pacte de govern el 2019. Amb la sortida de Morales, ara el govern municipal es queda en minoria amb 6 regidors, 5 d'Esquerra i una d'Ara Altafulla. Tot i això, no contemplen ampliar el govern. Això és el que tenim a hores d'ara i esperem que així continuï i no ens fa por, doncs, com et deia, doncs, anar a ple si cal, doncs, anar negociant amb els diversos partits que formen el ple, doncs, cada punt que hi hagi, doncs, els pressupostos, les ordenances, els projectes que puguin anar sortint. Asseguren que el pla d'acció municipal continua vigent i seguiran treballant amb els objectius de principi de mandat. Durant els pròxims dies reestructuraran les diferents àrees del consistori.
No hi ha volta de full. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha tornat a dir que no a la Generalitat i la seva petició de restablir el toc de queda en aquelles poblacions de més de 20.000 habitants on hi hagi un índex elevat de casos de coronavirus. Una decisió que hagués afectat a municipis com Tarragona, Salou, Vilaseca i Valls. L'alcalde de Tarragona precisament diu que no entén la decisió, tot plegat després d'un cap de setmana mogut, en què s'ha hagut d'actuar per dissoldre diferents botellots. El més important, dissabte a la nit a la platja de la Rabassada, amb un miler de persones. Tarragona, Salou, Vilaseca o Valls continuaran sense toc de queda. El Tribunal Superior de Justícia tampoc ha acceptat aquest dilluns el canvi de criteri de la Generalitat per aplicar la restricció a les grans ciutats. La negativa arriba després d'un cap de setmana amb diversos episodis de botellots. A Tarragona es van produir a les platges. La festa il·legal més multitudinària va tenir lloc dissabte a la Rabassada. Mossos d'Esquadra i Guàrdia Urbana hi van desallotjar un miler de persones. Que amb la mesura del possible s'ha anat actuant sempre de manera molt proporcionada, evitant doncs, situacions el màxim possible que es puguin ser complexes en quant que siguin dures. Però la feina s'ha fet ben feta, tot i així és complicada. És complicada. I de veritat, crec sincerament que la solució no ha de ser policial. La solució ha de ser de corresponsabilització de tothom. Que tinguem molt clar que tenim molt a prop doncs, ja la immunitat. Anem-hi, vacunem-nos, anem-hi i no fem passes enrere. I les festes il·legals a Tarragona no són un fet aïllat. A Salou dissabte, la policia local també va haver de desallotjar la platja de Capellans. Des de l'Ajuntament creuen que la decisió del TSJ era previsible i acusen el govern català d'impulsar mesures sota un criteri polític i no sanitari. Des de la capital de la Costa Daurada demanen a la Generalitat un reforç policial. Donada la seva responsabilitat que té per la seva competència, dotar de més Mossos d'Esquadra, en concret als llocs de costa, que és on hi ha més concentració de persones avui dia, i per tant que doti del personal suficient, dels agents suficients, per evitar aquestes concentracions i aglomeracions. El TSJ és contundent contra la Generalitat i els diu que el toc de queda té fins i tot menys sentit ara que la setmana passada, perquè les dades han millorat durant el cap de setmana. I insisteix que el control de les interaccions socials no és un criteri sanitari per si mateix, sinó una qüestió d'ordre públic. Per tant, el Tribunal manté el llindar per limitar la mobilitat nocturna a partir dels 250 casos per cada 100.000 habitants. Montblanc, doncs, segueix sent l'única població del Camp de Tarragona amb el confinament nocturn. I el Tribunal Superior de Justícia s'haurà de pronunciar ara sobre les restriccions en l'àmbit de la restauració i l'oci nocturn perquè FECASARM, la patronal de les discoteques, ha portat en mans del TSJ la pròrroga d'aquestes mesures i insisteix en que es permeti l'obertura de les sales de ball davant l'increment dels botellots. I aquestes són les xifres de la pandèmia d'avui. Salut comunica 3 noves defuncions pel virus i també 5 nous ingressos a les unitats de cures intensives respecte a divendres. Actualment al Camp de Tarragona hi ha 35 pacients crítics i la xifra d'ingressats a planta es manté amb 95 persones. Tot i això, els indicadors de perill mostren una altra cara de la cinquena onada, ja en fase de baixada perquè milloren novament el risc de rebrot, que aviat podria situar-se per sota dels 200 punts, i l'RT estable és ara de 0,73. El que significa que no estem en una fase d'expansió de la pandèmia. Mentrestant, la campanya de vacunació s'actualitza amb una intensitat similar a les darreres jornades. Des de divendres, majoritàriament, s'han administrat segones dosis, unes 5.000. La pauta completa frega al Camp de Tarragona el 74% de la població major de 16 anys. Doncs així és la imatge de les festes de Santa Tecla d'enguany. El disseny dona tot el protagonisme a la patrona de la ciutat en un any en què es commemoren els 700 anys de l'arribada de la seva relíquia. El marxandatge oficial de la festa es podrà comprar a partir de demà mateix. I atenció, perquè aquesta casa està preparant una programació especial per totes les festes. Atents aquests dies, perquè n'anirem parlant.
Santa Tecla, amb vestit blanc i el gest característic del Ball del Retaule. Aquesta és la figura que han escollit la dissenyadora gràfica Itziar Solla i l'il·lustrador i dissenyador Pau Santanach per la imatge de Santa Tecla d'enguany. Una festivitat que coincidirà amb el 30è aniversari de la creació del retaule i els 700 anys de l'arribada de la relíquia del braç a Tarragona. Vam fixar-nos en tota la indumentària que porta durant tots els anys que han fet el ball. Tenim la rosassa, típica de, bueno, característica de la nostra catedral, i està dibuixada segons la vista de dins, que és on es fa el ball. El marxandatge oficial de la festa es podrà comprar des d'aquest dimarts al Mercat Central i a partir de dijous al de Torreforta, amb descomptes per a la clientela. Enguany també es podrà adquirir en dies puntuals a un total de 7 mercadets municipals. A més, es repetirà l'experiència de la compra en línia a través de l'aplicació Som Comerç TGN Market, que permetrà reservar samarretes, mocadors, banús, domassos i polseres per rebre-ho a casa. Finalment, també es vendran en els punts habituals i a l'estand de festes situat al Teatre Tarragona amb motiu de l'11 de setembre. L'Ajuntament valora la feina feta des de les diferents colles i agrupacions que fan possible la festa. Malgrat la situació que ens trobem, tenim festa major, tenim una programació rica i que ens situa en un lloc clau com a ciutat. La venda del marxandatge de Santa Tecla no perd la seva faceta solidària. La Fundació Estela s'ha encarregat d'editar el domàs i l'agrupació de Nanos Vells destinarà els beneficis de les vendes de les tote bags a l'associació Kilòmetre Zero. La Festa Major del Catllà no va poder comptar aquest dissabte amb la Diada Castellera, que està marcada cada any en el calendari de tots els castellers. Però la història de les colles del territori va ser protagonista gràcies a la presentació d'aquest llibre, El Catllà, Passió Castellera. Es tracta d'una retrospectiva dels últims 250 anys d'història castellera, des del Vall de Valencians del segle XVIII fins a l'actualitat, passant per la decadència castellera de bona part del segle XX i la resurrecció als anys 70. Joan Rovira, que n'és l'autor, va rebre l'encàrrec de l'Ajuntament a partir del seu treball de recerca. Tot va començar perquè vaig descobrir els repositoris de premsa antiga i vaig començar a tindre interès per la premsa del XIX i el tractament que es feia dels castells en el segle XIX, que no era res comparat amb el d'ara. I a partir d'aquí vaig trobar les cròniques d'un home que vivia al Catllà i parlava dels castells, sobretot del Catllà, i d'aquí va sortir la idea de fer el treball de recerca centrat en això, no només en les cròniques, sinó més ampliat. Són imatges de la concentració d'aquest diumenge a la tarda a la plaça de la Font de Tarragona. Una setantena de persones van denunciar la vulneració dels drets de les persones afganes. Sota el lema Afganistan per una vida digna i en llibertat, van mostrar el seu suport a les dones i infants, els més afectats per l'arribada dels talibans al poder. Davant aquesta problemàtica van reclamar l'alcalde Pau Ricomà que Tarragona s'ofereixi com a ciutat acollidora. A més, van llegir un manifest de rebuig contra la violència a les dones i la prohibició de l'educació. Més qüestions. Tercer dia avui de vaga indefinida dels treballadors del telèfon d'emergències 112. Volen pressionar la Generalitat perquè es comprometi a negociar un conveni propi i absorbeixi la plantilla. La vaga contempla uns serveis mínims del 85%, però el personal adverteix que es deixaran d'atendre un 20% de les trucades d'emergències. Els professionals del 112 reclamen millores salarials i que es dimensioni la plantilla. Asseguren que la sobrecàrrega de feina provoca que diàriament algunes trucades no es puguin gestionar per falta de personal. Els treballadors, ara en mans de Ferrovial, volen deixar de ser personal subcontractat i insten a Interior que aposti per la seva internalització. Estem en mans d'una empresa subcontractada, que és la que dona el servei actualment als ciutadans, però entenem que som serveis essencials o no ho som. Moltes vegades hi ha una gran contradicció. Senyors, aclareixen vostès, no tirin més pilotes fora i comencem a parlar d'un conflicte laboral que s'ha reconegut per part del conseller. Emergències com la que hi va haver aquest cap de setmana a la platja de Ponent de Salou, on un home de 62 anys, de nacionalitat espanyola, va morir ofegat dissabte al vespre. Segons Protecció Civil, l'home hauria caigut en entrar a l'aigua i hauria quedat inconscient. Banyistes de la zona van intentar reanimar-lo fins a l'arribada dels efectius del sistema d'emergències mèdiques, que també li van practicar les maniobres de reanimació, però no van poder fer res per salvar-li la vida. En el moment dels fets, el servei de vigilància ja havia finalitzat.
I evolució favorable de l'adolescent que va resultar ferit greu dissabte a la platja de la Pineda després d'enfonsar-se quan practicava juntament amb la seva família un bateig de busseig. El jove va ser evacuat a l'Hospital Joan 23, on va ingressar a la unitat de cures intensives. Avui es preveu traslladar-lo a planta. La Guàrdia Civil ha obert una investigació per aclarir els fets. Recordem que el 8 d'agost dues persones van morir ofegats a Segur de Calafell quan també feien un bateig de submarinisme. En aquest cas, la Guàrdia Civil investiga quatre persones per homicidi imprudent perquè veu indicis que no s'hauria complert la normativa vigent. I aquestes són imatges d'aquest mateix vespre a Montblanc. Un incendi de matolls ha cremat prop de la deixalleria municipal i ha obligat a tallar la circulació de trens. Ha estat un foc que haurien provocat les espurnes pel pas d'un comboi i que ha originat diversos focus, tots a tocar de les vies i de la carretera nacional 240. També s'ha hagut de treballar prop d'una fàbrica de palets on també s'ha declarat un petit incendi. Els bombers han activat 15 dotacions, 5 de les quals aèries. Moment ja per fer una breu pausa per la publicitat. De seguida tornem amb els esports per parlar del debut del Nàstic a la Lliga aquest cap de setmana. Ni més ni menys que 1.000 quilòmetres de distància de Tarragona contra l'Atlético Sanluqueño. Dissabte va disputar el darrer test de pretemporada amb victòria al camp de l'Olot per la mínima. I a la segona part del Notícies 12 ens fixarem en com ha anat l'edició d'enguany del Minipop, el festival per a famílies que s'ha celebrat per segon any consecutiu al Camp de Mar de Tarragona. Concerts, tallers i activitats pensats per gaudir en família i que ha sabut adaptar-se a les restriccions sanitàries. No marxin, que ara tornem. Fins ara. El Nàstic debutarà aquest cap de setmana en Lliga al camp de l'Atlético Sanluqueño, un partit pel qual haurà de recórrer més de 1.000 quilòmetres fins a l'estadio El Palmar. Dissabte acabava els amistosos de pretemporada amb una nova victòria al camp de l'Olot, tot i que els gran van tenir diverses ocasions. Durant la primera part, el gol de la victòria no va arribar fins al minut 66, quan Aitami Artiles va rematar una centrada de Bonilla, pilota aturada, un dels punts forts d'aquest Nàstic. El tret de sortida de la Lliga de primera FEB serà, com dèiem, aquest diumenge, amb la baixa per sanció de Jannik Boula i el dubte de Fran Càrbia. El debut al nou estadi serà en la jornada 2 contra el filial del Barça. En bàsquet, el CBT segueix reforçant la plantilla i ho ha fet amb la incorporació del jove neerlandès Joeksi Hoeksum. Té 22 anys, arriba procedent del Almere Sailors de la Lliga dels Països Baixos. Es tracta d'un jugador polivalent que pretén influir en el joc exterior de l'equip tarragoní. Hoeksum destaca per les seves capacitats a l'hora de generar ocasions i en les tasques de direcció de l'equip. Pot jugar a les posicions de base i escorta. Jugador jove que es converteix en la sisena incorporació del CBT, que es posarà sota les ordres de Berni Álvarez aquesta mateixa setmana. Com dèiem, CBT i també Club Bàsquet Salou es posen en marxa aquesta setmana. El Club Bàsquet Valls ja treballa. Serà, possiblement, la Lliga EVA més igualada de la història recent o la prèvia que majors incògnites en genera. N'hem parlat amb els tres entrenadors locals. Difícil saber qui serà el favorit del Camp de Tarragona, independentment de quin sigui el nivell de la resta de participants, aspecte impossible de definir encara perquè no s'ha jugat cap partit i perquè el mercat de fitxatges roman obert per tothom. Ara bé, amb el vist fins ara aquí, a casa, hi ha un aspecte clar, que l'aposta per la continuïtat és la marca de la casa del que pinta menys canes en el bàsquet estatal, el Salou. Gerard Santiago, Gerard Gutiérrez, Arturo Alaminos i Larry Egulu s'incorporen al grup i el primer d'ells ho fa mesos després de deixar-ho per motius laborals. Va ser muy competitiva. El año pasado fue una situación totalmente diferente y bueno, pues evidentemente yo creo que es una liga además que creo que va a castigar mucho, además por abajo, ¿no? Porque són els tres últims, els equips que descenden directament. El Valls ha experimentat adeus importants i valents, com el de JJ Miguel, a canvi de rejuvenir la plantilla amb un del Serrallo, David Lores. Marcus Vinicius, Johnny Medina, Oriol Besora, Emilio Martínez i Adrià Trubé completen la proposta d'Oriol Pozo a la recerca d'un any normal amb públic a la grada i cada vegada més a prop de la fase d'ascens a un sol triomf al curs anterior. La disposició de la temporada feia que haguessis de competir partits importants després d'haver parat dos o fins i tot tres setmanes i crec que les condicions per competir eren complicades. Aquest any crec que tothom
podrà treballar millor i crec que veurem una millor versió. El CBT Esquí ha patit més adeus, alguns d'ells inesperats. Ferran Torres, els germans Fernández, entre altres, han fet que Berni rescati Orion i Jota. No seran els únics novells d'una plantilla on les alegries han d'arribar del planter i en pes per als Marc Buscail, Gerard Estabanell i companyia. Segurament la competició estigui a un nivell més alt que els últims anys, jo crec, tinc la sensació, veient els equips com es reforcen, i que, bueno, que el fet que hi ha tres equips d'aquí de marcació, com sempre quan ha passat, doncs, hi hagi aquesta rivalitat, la fa encara més atractiva. La Lliga EVA s'inicia a l'octubre, la Lliga Catalana ho farà a començaments del setembre i la pretemporada salouenca i cebetista, avui i dimecres respectivament. El Valls ja encés la maquinària del 2022. Petits i grans van tornar a xalar en una nova edició del Festival Minipop, un festival concebut per gaudir de la cultura en família i que enguany s'ha tornat a fer al Camp de Mar i dins dels actes de Sant Magí. Les limitacions per la pandèmia no han impedit gaudir de tallers, de concerts i, sobretot, de molts somriures. El Festival Minipop torna a omplir de música i cultura els jardins de Camp de Mart per segon any consecutiu. Tarragona ha viscut un cap de setmana replet d'activitats adreçades als més petits de casa. Tallers familiars com Dibuixa el teu artista preferit, de Mimi Cendra a partir de figures geomètriques, o Creant mons de paper per descobrir la tècnica del collage van ser algunes de les sessions més reclamades pels infants. Tot plegat, un espai on es desenvolupa la creativitat i la imaginació. El que intentem és agafar paisatges, de revistes publicitàries, coses així que en principi són una mica avorridotes, i llavors hi introduïm un personatge que no hi tingui massa a veure per fer-ho una cosa així més divertida, més jugar amb la imaginació. Les tecletes de Tarragona també hi van ser presents amb la Paquita, la Playtrack, i van instal·lar l'espai nadó on els més petits van gaudir d'un gran sorral, jocs d'equilibris, d'aigua i circ. Tot i que no és el festival al Passeig de les Palmeres, enguany el Minipop ha recuperat part de la seva essència amb espectacles emblemàtics com la Silent Disco o les actuacions teatrals. I aquest any, que encara ens trobem en aquesta situació una mica de normalitat, hem volgut tornar en aquest espai que vam estrenar l'any passat com a Minipop i aprofitar, però per fer un pas més endavant cap a la normalitat, gaudint de tots els jardins i de l'espai de fora i programant-hi doncs, els tallers creatius, teatre aquest matí, la Silent Disco, altres activitats que ja formaven part del festival sempre i eren emblemàtiques i que l'any passat, doncs, per les causes que tots coneixem, no vam poder fer. Acabem amb més música amb el concert del quartet Brossa, que va tancar aquest dissabte el Festival Rock a Foradada de Torredembarra. El grup presenta un nou projecte entusiasta i eclèctic que combina el coneixement de la música clàssica amb un alt sentit lúdic. Es vol orquestrar de manera folk les melodies de compositors del segle XIX i XX. Per part nostra, res més, ens retrobem demà a la mateixa hora. Adéu-siau.